Fa milers d'anys que el cor de Barcelona batega ben fort. Vine a sentir-lo. Descobreix Barna Centre, el cor de Barcelona. Un lloc on cada racó et transporta a un altre moment. A un altre lloc, a noves i antigues sensacions. Un indret únic al món, on la cultura, el comerç, la gastronomia i l'oci es troben per tu, per oferir-te experiències que només podràs viure aquí. Antiguitat i modernitat, innovació i tradició, vitalitat i calma. Perquè cada carrer, cada plaça, cada racó de Barna Centre té una i mil coses per oferir-te. Vine a passejar, vine a comprar, vine a somiar i a reviure la màgia del barri gòtic. Sempre trobaràs el que busques i molt més. Barna Centre, sent el batec de la ciutat.